El matí de Catalunya Ràdio. El president de la Generalitat, Artur Mas, convocarà aquesta setmana els partits polítics i tots els agents del sector educatiu per expressar la seva oposició a la Llei Orgànica de Millora de la Qualitat Educativa, la LOMCE. Mas considera que tot el país s'ha d'unir per defensar el model educatiu i lingüístic català. Senyora Irene Rigau, consellera d'Ensenyament, molt bon dia. Bon dia. No té res bo la Llei Wert? La Llei Wert, l'explicació, la justificació, no té a veure amb el contingut, al meu entendre. Que una llei que s'anuncia com a millora del sistema, en realitat, el que porta dintre és una altra cosa, doncs això és un engany. Què porta? Doncs porta un canvi total de política en el sentit de qui és el responsable i de què. Les troncals fins ara qui les decidia? Uns mínims al Ministeri i ara passarà al 100%. Això què vol dir? Que hi han hagut dues idees que fa temps que el Partit Popular doncs havia anat treballant, primer a través de la FAES i després ja del propi discurs del partit. No? La unitat d'Espanya s'ha perdut, la política autonòmica ha fet que cada comunitat tingués molta importància al seu entorn, l'escola catalana fa independentistes, totes això són coses que hauran sentit. Solució. Tornem. Perquè hi hagi unitat d'Espanya, hi ha d'haver unitat escolar. A dia d'avui, amb aquesta llei, amb què queda la Generalitat? Si l'haguéssim d'aplicar, vol dir que totes les matèries fonamentals vindrien determinades pel Ministeri. I els exàmens d'aquestes matèries estarien formulats pel propi Ministeri. I la revàlida vindria... I la revàlida vindria demà del Ministeri en relació a tot allò que ell és competent d'exigir. I te diu, i si vostè vol explicar doncs on està el Canigó, ho expliqui, però jo no ho preguntaré mai. Per tant, tots sabem què vol dir això. Això jo crec que és tan greu que sembla mentida que pugui ser veritat. Com volen el model d'estat els espanyols? Ja veus que realment la majoria volen menys autogovern i un estat més centralitzat. Per tant, la diferència cada vegada és més gran. Per això les altres comunitats no estan discutint aquesta llei. No l'estan... I els hi està bé? Doncs hem d'entendre que sí. Lingüísticament també, i els hi està bé? Lingüísticament estan callant. Lingüísticament... Li ha sorprès això a vostè? Home, a mi ja no m'ha sorprès, però em dol. Em dol que el Partit Socialista centri a nivell del senyor Rubalcaba, no? Que centri tota la gran crítica a la religió i en canvi no digui què pot representar això per Catalunya amb el tema de la llengua. I per més territoris. I a més, el País Basc es pot trobar també que en zones que tinguin només i castoles, doncs també li podria passar. I després tota la política que hi ha hagut a les Illes, que també podria passar, i al País Valencià, tot i que aquesta disposició addicional bàsicament està pensada per la Generalitat. El que m'ha sorprès és que s'hagi aprovat pràcticament 15 dies després del Consell d'Estat i no hagin treballat més l'informe del Consell d'Estat. Jo crec que poden intentar obrir un diàleg, ho tindrà molt difícil en Convergència i Unió, evidentment, perquè és d'estructura, no és un article, és d'estructura, perquè també ho és de model educatiu. Jo el diàleg més aviat em fa por que l'obrin amb la Rosa Díez i ampliïn una mica més la majoria apretant, perquè jo pensava sincerament que s'hauria d'alentir i s'hauria anat alentint, i en canvi si l'han presentat doncs potser vol dir que se senten forts per agradir més i qui es pot afegir, perquè amb un 52% una llei educativa no és lògic aprovar-la. És que hauria d'estar prohibit fer lleis que no es puguin complir. Jo crec que s'està proposant per forçar que la Generalitat obligui a fer la meitat en català i la meitat en castellà en els centres. O sigui, jo crec que l'objectiu final és dir que el senyor Rodríguez ja l'ha escoltat i ja ho ha insinuat, no, de dir, escolti, aquí el que es tracta és de que hi hagi meitat i meitat, que és allò que en diuen el bilingüisme integrador. I jo sempre dic el mateix, donar igual a qui té un pes diferent és matar el feble. Mm-hmm. Per tant, que és que el castellà no és present en les nostres escoles? I tant que sí. Miri, ells volen donar una imatge molt rígida del nostre sistema. La nostra escola, els nostres instituts, compleixen amb el que diu la llei i l'Estatut, que normalment
sempre el català. I després s'ensenya el castellà i després s'ensenya l'anglès. Però també hi ha parts de matèries o matèries que es fan en anglès. En aquests moments, miri, tenim un 34% de centres que ho fan en anglès. Una part de la matèria o tota una matèria. I això va creixent. Sí. A mesura que tenim més competència lingüística i que el professorat cada vegada està molt més ben format, doncs hi ha unes parts d'algunes assignatures o, per exemple, que pot ser des d'una part d'un temari, una obra de teatre, l'hora de plàstica, etc. I també tenim un 12,66 de centres que, a més d'ensenyar castellà, reforcen una part d'alguna matèria en castellà per aconseguir l'objectiu final de... A més és avaluable i el nivell nostre de castellà és molt alt. Per què no pateixen per València, per Canàries, per Galícia, per Extremadura, per Andalusia, per Ceuta i Melilla, que tenen puntuacions inferiors de llengua que a Catalunya? Si els hi preocupa el fracàs escolar, per què no miren què passa a les comunitats que són monolingües i tenen resultats inferiors als de Catalunya? Quan jo vaig proposar-li, ministre, posem a sobre la taula totes les experiències d'èxit escolar que cada comunitat ha tingut i una aprengui de l'altra i fem uns acords. Què li va dir? Que no, que havia que vertebrar. Per tant, és una llei política. Però això, d'això se'n derivarà des d'una inhabilitació per vostè o des d'una aplicació immediata de la llei? Perquè en el fet de recórrer al Constitucional nosaltres no podem parar les lleis. Jo confio que a partir d'allà el 15 i 16 la situació de Catalunya no sigui la que és ara. Però s'ha d'aplicar abans aquesta llei. Bé, però aplicar-la què vol dir? Començar-la a aplicar en el primer curs, que vol dir a P3, vol dir aplicar-la tota de cop a tots els nivells, aquí el calendari d'aplicar. On l'aplicaria el 15 a vostè? Doncs... On creu que l'ha d'aplicar, veient la llei? Doncs jo crec que de moment només no l'aplicarem. Crec que hi haurà un clam del Parlament de Catalunya de dir, nosaltres tenim un referent que és la LEC, si hem d'anar a triar... Això sí, plantejar la insubmissió. Això és, diguem-ne, discrepar profundament. I aleshores sí. Què passa? Doncs que l'Estat ha de... que haurem de parlar. Si ens segresten les competències que tenim a l'Estatut, doncs la contestació a Catalunya, si a més és unitària, serà molt forta. Insubmissió? No compliment. Senyora Rigau, moltíssimes gràcies. A vostè. Ara més que mai, rigor, proximitat, pluralitat, compromís. El matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes. De dilluns a divendres, de 6 del matí a 12 del migdia. Ara més que mai, la Ràdio Nacional de Catalunya. Ara més que mai, Catalunya Ràdio.